Per mi Asproseat és moltes coses, però ho diria en paraules. És futur, crec que tenim per endavant molts projectes apassionants que donen resposta a necessitats socials imminents i que hem de cobrir. Asproseat és coneixement, portem més de 40 anys treballant en el món amb discapacitat, des de totes les vessants de la persona, des de l'educació, la socialització, l'empleo, la bellesa. És repte, crec que estem en un món molt canviant, cada dia el sol surt però surt d'una altra manera, amb canvis constants i som també una organització resilient. Crec que aprendrem, crec que ens enfrontem a reptes diàriament, però les resolem i amb èxit, jo crec. I crec que és passió. Hi ha moltes persones que treballen a l'organització que estan fent i donant tot el millor que tenen i que saben, i llavors són el cor de l'organització, en la qual cosa jo crec que és futur.